Ubicada a la Travessera de Gràcia, la botiga de música i cinema Surco ja fa 40 anys que va obrir les seves portes. L'establiment s'ha anat transformant per donar resposta a la demanda. S'han adaptat als nous temps buscant l'especialització i la interacció amb els clients. Ara el CD es va arraconant cada cop més i el vinil va creixent, sobretot en el que si venim molt 60, 70, 80, 90 d'internacional, però sobretot els segells independents nacionals estan funcionant molt bé. Surco és un dels establiments especialitzats que conjuntament amb els segells discogràfics independents celebren el Dia de les Botigues de Discos. Aquesta iniciativa va néixer a la ciutat ja fa 3 anys amb un objectiu molt clar. Per reivindicar l'espai com a lloc de cultura i lloc on passen coses i que la gent encara tingui la consciència de que hi ha botigues de discos, que es fan discos i que la música en vinil i en casset i en altres formats existeix. Tot i l'avanç dels nous canals de distribució musical basats en internet, aquests comerciants i segells sobreviuen. I és que ells tenen molt clar que els seus productes poden conviure amb la música digitalitzada. Molta gent fa servir el format digital com a consum per lo fàcil que és i per portar-lo a la butxaca, per dir-ho d'alguna manera, i després hi ha la gent que també li agrada col·leccionar discos i tenir l'objecte. Yo creo que sí que pueden convivir. De hecho, me gusta mucho la iniciativa de que siempre que compras un vinilo te puedes hacer la descarga digital. Si tienes el vinilo y en MP3, pues doble música. I des de petita ja vaig dir als meus pares que em guardessin el vinil que tenien i sempre he intentat comprar vinils, discos en general. Les 12 botigues que hi participen celebren la seva existència i resistència amb una jornada plena d'actuacions musicals en directe.